Avui bé, la xerrada tractarà sobre com transformem les dades que tenim a les nostres empreses en coneixement. Quines eines fem servir? Què significa coneixement per nosaltres? Això ens portarà a treballar els indicadors. I finalment, quines eines s'han fet servir fins ara i quines són les últimes eines que podem utilitzar per treure el màxim partit de les nostres dades i transformar-les en aquest coneixement que ens permetrà prendre les millors decisions per a la nostra empresa.